Capcom. Indicador. Un nivell de criminalitat. I publiquem aquest vídeo per fer una primera visualització de les novetats de la 3.1 i veure com està responent. En quant a frames, sembla que ha millorat una mica, però segueix tenint aturades d'aquestes així puntuals i baixades de FPS. En general sembla que hagi millorat una mica, però no que ens esperàvem tots plegats. Sembla que teniu un comitè de benvinguda. El tema dels NPCs sembla que no hagi millorat gaire. Em direu què fan aquests aquí com uns estaquirots. I anem cap a baix. No se n'ha parlat gaire, però ja ho vam comentar. Jo tinc la sensació que el tema del so ha millorat. Anem aquí un moment. I una de les novetats, les millores en el Movie Glass. Pràcticament la informació que veiem a la primera pantalla és la mateixa que abans, però com veieu totes les opcions estan aquí baix, molt més fàcils de veure, d'accedir-hi. La veritat és que es veu tot bastant més clar. Fem un repàs de les diferents opcions. Aquest és el Comlink, on se suposa que pots rebre informació i contactar amb per exemple, aquí veiem els landing services d'aquí, de Green Hex, o amb altres contactes que tinguis durant el joc. La segona opció és per veure les naus. No sé per què amb la Titan m'apareix així amb un candau. Abans hem tingut un petit accident i potser és per això. La visualització dels hologrames ha millorat moltíssim. I l'altra cosa que podem veure, amb aquesta potser no ens deixa perquè està bloquejada amb Read-Only. Si anem a una altra, a Relay Encore, per exemple, bueno, aquí veieu. La nau. Es veuen els diferents components. Diferents armes. En principi, quan en seleccionem una, aquí s'hauria de veure seleccionada també. Bé, sembla que no acaba de funcionar. Però bueno, podeu fer tots els canvis que vulgueu a les naus. Aquest és el mateix però amb el personatge. Com veieu, han millorat moltíssim la imatge que veiem del personatge, els hologrames.
I ara sí, per exemple, marquem... És que ara no tenim gaire cosa, la veritat. Ens han fet un reset a tots. El helmet. Doncs quan seleccionem una cosa es veu marcada aquí. Aquí tenim la descripció, que es pot llegir molt millor que abans. Bueno, bàsicament totes les opcions que tenim per anar-lo personalitzant i anar canviant les coses que portem. Aquest és el mapa que ja coneixem. No ha canviat massa, però sí que com a mínim sembla que es visualitzi més bé. Aquí el journal amb les últimes entrades de les coses, de les novetats, o quan fas alguna missió també a vegades t'apareix alguna cosa nova per aquí. Sembla que no n'hi ha de noves, que diguem. Aquí, la veritat, aquest no l'hem utilitzat encara. Suposo que és per modificar l'equipament de la nau. Aquest és el de serveis al vehicle, que ens apareix quan, per exemple, anem a la Cry Astro. Doncs, o per reparar, o per carregar de munició, per omplir els dipòsits o d'hidrogen o de quàntum. I per últim, el Contract Manager, que també té canvis. Aquí veiem els generals, els personals, les missions que has acceptat, l'historial que hagis fet. Els beacons són la gran novetat de la 3.1. Ara veureu en qualsevol moment, mentre esteu a l'univers, que apareix una senyal de beacon, o pot ser o de transport o d'ajuda, assistència en el combat. Actualment hi ha aquests dos beacons activats. I això són persones que necessiten o bé que se'ls faci algun tipus de transport o que els estan atacant i necessiten ajuda. Nosaltres també podem crear els nostres. Aquí escollim el que és el tipus. Per exemple, si transport a destinació és... no em deixa... D'acord. Aquí podem escollir quin nivell volem que tingui la persona que faci la feina. És a dir, tots ens anirem valorant, tindrem una valoració d'1 a 5 estrelles, depenent de lo bé que fem els contractes que ens vagin demanant. I ara sobretot ens demanaven que poséssim al principi qualsevol nivell, doncs perquè tothom pogués accedir a provar aquesta nova funcionalitat dels beacons. Aquí posaríem qualsevol nivell, que qualsevol ho pugui fer, i aquí quin és el valor o què és el que pagaríem per aquest. Quan li donem el broadcast, això ho veu qualsevol persona de l'univers i poden acceptar la feina.
Al final, un cop feta la feina, doncs ens podran valorar. Nosaltres a ells i ells a nosaltres. I aquí veiem els nostres beacons. Els altres beacons. I aquí apareix les nostres valoracions. Com que encara no n'hem fet cap, doncs no tenim encara valoració. Bueno, i això és bàsicament el que tenim de nou en el Moviglass. Anem a provar de sortir d'aquí. A veure com tenim les naus. Aquí sembla que no sortia cap. En principi l'Avenger està aquí. I'm sorry, we have no available landing bays. Your request has been processed and your ship will be delivered in the next available hangar. Bueno, un bug més. Abans he tingut un aterratge així una mica, diguem-ne, accidentat. La nau ha quedat aterrada. Els panells posa que està la nau aquí a Grimhex, però quan la demano doncs no me la volen servir. Ara, segurament si anem a les plataformes la trobarem. Ui, aquest va bastant Your ship has been delivered to the following landing pad. Aquesta no és nostra. Si veieu ara ja ens apareix. Buah. Avenger Titan. La tenim aquí. Entrarem per la part de darrere. Aquells que tingueu una Titan, suposo que ja sabreu que la 3.2, d'aquí uns 3 mesos, la tindrem renovada. En principi la fan més gran, però encara no se saben els detalls. Totes les Titans, les diferents variants, Aegis combat assist activated. Systems green. Una altra novetat que tenim és els visors que en principi veiem des del casc, que són aquests que quan et mous et segueixen. Han millorat bastant, han arreglat una mica la visualització. Com veieu, es veuen clars. Veiem el que és la nau, els escuts, i han aparegut aquests dos indicadors que en un altre vídeo us explicarem el que són, però el que tenim entès tenen a veure amb el senyal que donem cap als radars de diferents tipus, de senyal electromagnètica i d'un altre tipus. Així que són importants a l'hora de fer-nos invisibles o de saber des de quina distància ens poden localitzar. Launch complete. Ens enlairem. Estem a Grimhex, a dins d'un camp d'asteroides.
this visit again. Posar direcció. Com veieu, estem aquí a Iena. Mirarem d'enganxar algun d'aquells punts de sal que hi ha al voltant de... Està difícil de veure, sí. El tenim per allà, o sigui que... Landing gear retracted. Una altra novetat de la 3.1. Veureu, és el tema dels radars. Es comporten diferent depenent del tipus de nau, del tipus de radar. I veureu que les naus desapareixen i apareixen depenent d'aquests factors. Ja no és només la distància a la que estem, sinó la mida de la nau i el radar que tinguis. No veig cap punt de sal. El que farem és anar cap a Porto Lisa. Quantum travel initiated.
Bueno, aquí sí que veieu que hi ha Quantum molta gent, travel complete. Veieu que els indicadors de les naus han canviat. També ha millorat quan seleccionem amb el radar una nau com es visualitza, també amb els dos indicadors a sota. I com veieu, doncs les naus apareixen i desapareixen depenent de la distància. Demanarem pista. Complete. Have a pleasant stay. No sé què m'ha volgut dir, però jo no veig la pista que m'ha... Landing gear deployed. Ah, teníem el tren d'aterratge posat. Aquesta pista que veieu aquí a la dreta és la 00, que és aquesta que han fet més gran perquè hi capigués la Reclaimer, la nau més gran que han afegit fins ara. I ara aquí a Polisar us ensenyarem els canvis que han fet en el tema del Automated landing comerç. initiated. Landing complete. Launch complete. Landing complete. Have a Launch pleasant complete. stay. Landing complete. Automated landing initiated. Landing complete. Launch complete. Landing complete. Launch complete. Landing complete. Veieu, es tornen una mica boges les naus. Per sortir, no sé si és només a mi, però la H ja no funciona i el que heu de buscar és l'èxit. Sortim per darrere. Podríem haver sortit per davant. Tanquem la nau. Recordeu això sempre. Si es deixa, no. Com veieu, no està exempta d'abans, la versió aquesta, ni molt menys. A veure que pujarem un moment, si des d'aquí la podem tancar. No em deixa tancar, molt bé. Aviam si des d'aquí dins ens deixa. A veure. Close exterior. Vale.
I el que farem és sortir des d'aquí. Sempre hem d'acabar buscant truquillos per arreglar bugs. En un principi es tanca sol això, perfecte, i darrere s'ha tancat, no? Sí. Molt bé. Entrarem cap a dins. Una cosa que encara no hem fet és que puguis anar d'una estructura a l'altra de Port Olisar, que estaria molt bé, sobretot quan t'has de trobar amb d'altres companys. Hi ha llocs que sí que han canviat molt, Port Olisar està tot igual. Hi ha més NPCs per aquí voltant, però ja veieu que no serveixen de res. I això és el que us volia ensenyar. Ara, per exemple, per comprar no ens apareixen tantes opcions. Igualment als altres llocs on es pot comprar, com a Arcop, Mining, a Grimhex, als diferents jocs ens passa el mateix. Hi ha molt poques tipus de coses per comprar i els preus són ridículs. Jo abans he comprat 1000 wecs de quarts que els he vingut a vendre aquí a Port Olisar i m'han donat, no sé si em sembla, no sé si arribaven a 100 wecs. Hi ha moltes queixes d'això i no sabem si ho canviaran o no ho canviaran, però la veritat és que actualment donen més les missions o els beacons que puguis agafar que no pas fer comerç. L'únic, el tema de les drogues, però bueno, ja sabeu que també és perillós. Una altra cosa que no ha agradat gens és que, per exemple, per fer un claim per fer podria fer un file claim de la Relay Core. Si vull accelerar-ho a 2 minuts haig de pagar 378 wecs. Una barbaritat. En el cas d'aquestes naus petites, doncs, com que el temps és petit, no és tan greu la cosa, però hi ha naus que potser et triguen una hora o més a servir-te-les i que per fer un expedit has de pagar uns diners que actualment ja heu vist que amb el comerç poca cosa es pot fer i a sobre s'ha de pagar això. Sembla que el cap de setmana aquest ho desactivaran perquè almenys mentre la cosa no sigui més estable i no hi hagi perill de perdre la càrrega, doncs la veritat és que no té gaire sentit que estigui activat això. Bueno, fins aquí aquest vídeo i ens veiem en el següent. Recordeu fer likes si us ha agradat i subscriure-us al canal. Adeu!